Garantir la seguretat de totes les persones que es desplacin fins a aquests dos espais ha esdevingut una prioritat en aquesta fase 2 de transició a la nova normalitat, que dilluns que ve ja passa de fet a un nou estadi. A Can Oliver s'han establert tres protocols diferents. El primer és per al personal laboral del centre. Un altre protocol que s'ha establert és recepció del visitant. El visitant, quan vengui a Can Oliver, ha de saber que ha de seguir unes pautes. Han d'estar obligats a dur mascareta, no poden tocar, com menys toquin, millor. Evitar aglomeracions de set sales, perquè en aquest moment se faci on ens trobem, l'aforament de cada sala és d'un terç. Un aforament que canviarà a partir de dilluns, quan Menorca entri a la fase 3. No tan sols els circuits dels visitants canvien, també s'han hagut d'abaratar els circuits expositius. L'entrada de l'edifici és pel carrer Anunci Avall i la sortida pel carrer Infanta. Un tercer protocol fa referència a la neteja. Els béns culturals obliguen a haver d'emprar uns productes especials. Te diuen que has d'utilitzar alcohol rebaixat amb aigua destil·lada, que fa l'alcohol a 70 graus, o si no, aigua amb sabó neutre. Les dues sales, Can Oliver i Sant Antoni, han reobert amb la presència de les exposicions que ja hi havia muntades quan es va decretar l'estat d'alarma. És el cas de la que es pot veure a l'antiga sala de Sa Nostra de la fotògrafa italiana Gianna Carrano, que gira entorn del mite d'Aracne i que es podrà visitar fins al 30 de juny.